A principis d'any en estos ruscos hi havia 1 milió d'abelles. En condicions normals ara haurien de quedar-ne unes 750.000, però allò cert és que en estos moments així no hi ha més de 250.000 abelles. Roberto ha treballat tota la vida amb les abelles i no recorda una campanya de la mel tan escassa com la d'enguany. Hace 10 años en la cel podemos estar sacando 25 o 30 kilos y ahora con un poco de suerte 8 o 9. La calor sufocant d'este estiu, la falta de pluja o les altes temperatures que encara es registren han provocat que el romer o la flor del taronger florisquen massa tard. Si su temperatura normal en esa época es 26 grados y estamos a 33, pues posiblemente esa planta no tenga savia, no tenga néctar. I que malalties com la barroa ataquen més els ruscos. És un mal endèmico que llevamos arrastrando, però en anys de debilitat de colmenares, pues ataca muchísimo más. Als apicultors, a més, també els afecten les conseqüències de la guerra a Ucraïna, com la pujada del preu dels carburants o la manca d'envasos de vidre. Una concatenació de circumstàncies que obliga els apicultors a pujar el preu de la mel. Podia estar entre 6 i 7 euros el quilo i ara ja estem parlant de 10, inclús 12 euros. I que provoca que cada any més apicultors abandonen l'ofici.